De les més de 5.000 platges amb bandera blava de 52 països del món, Gandia és una de les úniques 7 que la té des de fa 40 anys, des de la primera vegada que existeix. S'han anat incorporant més de 20 guardons que parlen de la qualitat de les nostres platges, de la sostenibilitat, de la excel·lència en els serveis que prestem, del bany adaptat, dels punts accessibles per a que tot el món pugui disfrutar i, en definitiva, del respecte a l'entorn que passa per mantindre-lo bé, per cuidar-lo amb bons serveis i brigades municipals i per un dispositiu que se reforça en estiu per a que el destí siga irreprotxable, en una referència turística que és Gandia i en una de les millors platges del Mediterrani. Això és el que hem vingut a revalidar avui ací, al Passeig Marítim, en companyia de tot el sector turístic, de tots els agents turístics de la nostra ciutat i dels sectors que ens ajuden des de totes les dimensions i vessants, brigades de manteniment, operaris, agents de policia, de protecció, contrates, neteja, Creu Roja, xiringuitos, hostalers, hotelers, que en definitiva ens fan un destí millor cada any. Un destí que revalida els bons resultats però que no s'aconforma, perquè no tot està sempre fet. Al contrari, hem de perseverar, continuar treballant amb les bones previsions d'esta temporada, amb les bones dades que ja hem tingut en l'inici d'este any i sobretot amb la referència del millor que tenim. Una de les millors platges del territori nacional, el millor lloc per a tornar i sense dubte el lloc on de forma més amable i hospitalària tractem a tots els visitants i als nostres ciutadans. Gandia és una referència de platja per la qualitat en el destí, per la seguretat i l'excel·lència dels nostres serveis, però sobretot per la confiança que seguim donant a tots aquells que ens trien. Bon estiu per a tots.